i que no sigui des d'on està. En aquest cas no es podria retirar-se o pots aprofitar una retirada per... retirarse... Sí, el resto de la fase de negociaciones... Això és impassable i el taller consisteix en utilitzar 4 jocs de taula per explicar 4 fets històrics del primer terç del segle XX. Llavors hi ha un joc sobre l'imperialisme, que és el que estem jugant avui, un joc sobre la Primera Guerra Mundial, un joc sobre burgesia i revolució i un joc sobre la Guerra Civil Espanyola. La idea és utilitzar o pensar com utilitzar els jocs en l'aula per poder ensenyar història. Llavors, per això cada joc té un contingut diferent i també utilitzem jocs amb mecàniques i regles diferents per veure diferents tipus de jocs i diferents opcions que es poden utilitzar entre els nens. He vingut avui a veure com va el tema dels jocs per poder aplicar-ho després amb l'aprenentatge, però de moment encara estic intentant esbrinar com van les regles del joc i la veritat és que em sento bastant incòmoda perquè no estic acostumada a aquest tipus de jocs, però crec que és enriquidor perquè fer una cosa que no has fet mai o no fas gaire sempre és bo, no? Si no sempre ens quedem en el nostre cercle i la nostra zona de confort. Aviam com surt.